ja feia molt temps que volíem ser pares i quan ens vam enterar de la notícia, primer clar ens vam enterar que està embarassada, després quan vam anar a fer l'eco, que ens van dir que eren bessons, va ser en plan... ¿En serio? ¿Sí? No puede ser. No puede ser. Al final som una parella també que emocionaven les emocions i els reptes i van dir, pues endavant, 2-2. ¿Dónde vas tú, croquetilla? La nit. Com es deia? Ui. A veure, jo diria que l'oportunitat que et donen és de notar com a persona el munt d'amor que pots donar. Tu donaries la vida, és que donaries la teva vida. Normalment la gent no diu que està embarassada fins a setmana 12. Estàs de 12 setmanes, ja ho has passat, ja et penses que tu un cop ja estàs embarassada tot va bé. Vam anar a una eco normal, revisió com tocava sempre, vas a mirar en plan si té tots els ditets i l'ecografista veiem que tardava molta estona. I veiem que alguna cosa passava, llavors ens va dir que li veia alguna cosa estrany al cor d'una d'elles i que es tenia que mirar, però clar, quan et diuen això, doncs tu estàs allà en plan, vinc aquí a fer una eco normal i que li veu al cor, si només veia que sí que veia alguna part d'ella que es veia molt gran i clar, ella t'està fent així, no et preocupis i clar, jo què sé, a mi per exemple allà em va començar a sortir les llàgrimes perquè a més la meva ginecòloga era una amiga meva, la coneixia molt de temps i clar, va venir ràpid, bueno, va tranquil·la, ho mirem, tranquil·la i clar, jo en aquell moment no entenia res. Ens la va derivar perquè sospitava que una de les bessones tenia una cardiopatia severa. Tenia una aurícula única i només un ventricle d'on hi sortien els dos vasos i a més aquests dos vasos, la pulmonar era més petita. Els explico la gravetat de la cardiopatia i que els expliquem que és una cardiopatia severa, que necessitarà de 2 o 3 operacions, que a llarg plaç és un trasplant cardíac perquè aquest cor s'acaba cansant. Aquestes cardiopaties tenen un risc de mortalitat als 20 anys a una mortalitat al voltant del 20-30%. Clar, en aquell moment, el primer que vaig pensar és què he fet, no? En plan... És dels primers pensaments que penso que han fet malament, han fet alguna cosa malament durant l'embaràs. Clar, jo pensava, he menjat alguna cosa perquè tothom et diu a l'embaràs, no mengis sushi, no mengis no sé què, no mengis... Jo pensava, he menjat alguna cosa, he fet molt esport, i em diu no, o sigui, el cor es forma a la setmana 8. I quan són un cigró, el cor ja està format. I el que tenia la Juliet, en aquest moment, ja estava. Llavors, no té res a veure amb nosaltres, no té res a veure amb res, o sigui, amb res nostre. És pura estadística. Exacte. I a la setmana 20 hi ha la possibilitat de reduir, de parar la gestació. A l'interrompir el cordó de la bessona afectada es poden produir canvis en l'úter que provoquin el part i llavors et sortiria molt prematura la sang. La filla amb la cardiopatia, en aquest cas Juliet, havia d'aguantar fins al final per mantindre en vida a nit, no? Ostres, és que no és la boleta que veus a l'ecografia, és que et nota el peu. I d'aquí venim les primeres visites ja, quan vam entrar el primer dia a la consulta de la doctora Arevalo, que és la seva ginecòloga, i de la doctora Ferrer, havia també un equip molt ampli. T'espanta una mica perquè entres allà i clar, veus la ginecòloga fetal, en aquest cas que és la doctora Arevalo, després veus a la cardiòloga, que és la doctora Ferrer, i després 3 o 4 persones més, després una altra persona que és a l'Associació de Cardiopaties Congènites, la psicòloga que després ens ho va explicar, i clar, t'espanta, o sigui, la situació que... Era una parella molt unida, però que estaven patint moltíssim. Ho veies, es veia que els estaves canviant la seva vida. Perquè al principi sortien cada dia de la consulta destruïts perquè tornaves a recordar la situació que havia o tornaves a parlar. Clar, no estàs mai segur, el que sí que i ens van deixar molt clar és la decisió que prengueu o el que heu d'estar molt segurs, tant un com l'altre, i anar per totes.
Avui hem fet l'ecografia en la doctora Ferrer. Segueix tot estable, tot igual que sempre. El que estem a l'espera de que es tanqui el famós El ductus. Que en crios normals als màxim 3 dies se tanca, però nens o nenes en cardiopatia pot arribar fins als 7 dies. Que ella s'ha atrevit a dir que fins el dimecres segurament haurem d'estar aquí. Nosaltres no els hi vam canviar el discurs, o sigui, sempre els hi vam dir que la cardiopatia seguia sent severa, que és el que hi ha i és la realitat, i nosaltres no és que mai diem què s'ha de decidir, sinó que intentem això donar el màxim d'eines i el màxim també d'escenaris, perquè a més penseu que han de prendre una decisió amb incertesa. En aquest moment era canvis constant d'opinió, els dos. Clar, tu tens el teu embaràs, però tota l'estona estàs pensant i tindré una o tindré dos? O sigui, al final què? Perquè en aquell moment buscava una cuna, pensava, una o dos, i com ho ficaré? Llavors, clar, i ho parles, o amb els 3 o 4 que ho havien parlat, i clar, deia, pues és igual, això i jo. Ja ho sé. Sí, l'important no és que jo tingui el cotxet ara o demà, que és de dir, acabaré tenint una o dos, i llavors això és el que em fa sentir malament, que com que no ho sé, no puc estar preparant alguna cosa igual que a l'altra gent amb la mateixa il·lusió. Te tengo el puesto La cosa és que intentarem veure si ens quedem aquí o ens traslladem al com a casa, no? Que són les habitacions familiars. Si no, doncs allargarem l'ingrés aquí fins que tinguem lloc al com a casa o fins que la cardiòloga ens doni el vistiplau, no? Aquest algú hi fica baix, també. Bueno, no sé com són les sales de baix, però ficaré això igual. Hola. Aquesta és la vostra habitació. A veure, carinyo. A ver. Está diciendo, escúchame, yo no llevaba nada. Clar, és que Yo no portava res, la Rita està molt ben acostumada. Quina és la gravetat de la cardiopatia? Jo sé les operacions, sé què té dintre el cor, però no sé com això afecta el dia a dia. O sigui, podrà jugar al pati. Vull dir, perquè això és una de les coses que et planteges de dir quina qualitat de vida li vols donar. I parlàvem i l'altre, si deies que ella estava més fluixa en un moment per aquest tema, doncs jo intentava estar més forta o a la inversa. Doncs jo potser m'aixecava un dia perquè sí i començava a plorar perquè sí, perquè només pensava en el tema i no veia per on anar, doncs ell estava més fort. Jo pensava, dic, ostres, potser ens discutim més o potser això... I crec que no, que ha fet que estiguéssim més... Jo trobo que ens hem discutit menys aquest temps que abans. Va anar decidint que encara que la nena tingués aquesta cardiopatia greu, que volien seguir endavant amb la gestació. Se puede. Toc, toc, toc. Hem vist que, encara que tingui el ductus obert, és molt petit i, en canvi, el flux li va per on toca, que és per davant, per la pulmonar, i això és el que li porta el flux als pulmons. Pel tema cardiològic podríeu marxar a aquesta etapa. Ja està, això ja ho tenim i us visitaríem la setmana que ve. Completament agraïts des del minut 1 que ens van detectar la cardiopatia en tot l'acompanyament que han tingut i sobretot aquests dies aquí que ho estem vivint són emocions molt fortes i ens sentim supersegurs, no? Molta gent ens diu, hòstia, esteu tranquils, tranquil·líssims, és la realitat. Al final el que volem és que vinguin a aquest món i que la felicitat sigui superior al sofriment, no? Com tot ésser humà està buscant aquí. Socorro, mame! Digues, no em queixo, faig res, estic molt contenta i molt guapa que me'n vaig a casa. Hola, per favor, mira, ja puc tornar a casa. Tot em va bé, estic guapíssima. Mira! Ai, sí, ara te les ficaré aquí i li fem una foto, per això. Vinga, pues, llegó el dia. És que just, i no sabíem que marxem avui, llavors nosaltres... Quina bona sorpresa, no? Sí? Sí. Merci. Mil gràcies a tots. Gràcies. Vinga. Sí. Adéu. Adéu, gràcies. Ara la cosa és com les distingirà el Ramon. Sense etiqueta i sense cables. Sense cables, veritat. Doncs mira. Ja està. Mira, avui sí que li van fer els gorritos.
Este matí estava somrient, no? Doncs per què no ha de somriure? Han aparegut al món juntes, no? I naixeran juntes i segur que anirà bé. Al final han volgut ser positius i donar aquesta oportunitat a Juliet, perquè segurament anirà bé i estem aquí al món tots de passada, no?